El material que necessitem és una taula llisa, un amarador amb la zona absorbent a la part superior, una bossa de residus, l'equip de protecció individual, que en aquest cas són guants, bata impermeable, ulleres de seguretat i mascareta de protecció respiratòria FFP3, la bossa que contindrà el fàrmac, les xeringues en connexió ENFIT i el triturador pulveritzador. Realitzem una higiene de mans. Procedim a col·locar-nos en l'equip de protecció individual. Primer de tot, ens col·locarem la mascareta de protecció respiratòria FFP3. Assegurant-nos que aquesta part quedi ben segellada. Posteriorment, ens posem també les ulleres de seguretat. Després, ens posarem un primer parell de guants. Ara ens posarem la bata impermeable. Assegurant-nos que els punys de les mànigues quedin per sobre dels guants. Primer ensigarem la part posterior del coll i després la cintura. Per finalitzar, ens col·locarem un segon parell de guants, assegurant-nos que queden per sobre del puny de les mànigues de la bata impermeable. En primer lloc, posem el comprimit dins la bossa, que s'obre per la seva part superior. Tanquem i connectem la xeringa amb el seu dissolvent. En aquest cas és aigua. Triturem i després pulveritzem. Posem l'aigua dins la bossa . Agitem . I carreguem. Desenrosquem. Rebutgem la bossa a la bossa de residus i ja tenim la xeringa amb el medicament preparada per administrar per boca o per sonda nasogàstrica. En aquest cas ho farem per sonda de nutrició enteral. Enrosquem, administrem
Realitzem les cures posteriors a l'administració que siguin necessàries. Rebutgem la xiringa a la bossa de residus i ens podem retirar l'equip de protecció individual. Procedim a retirar-nos l'equip de protecció individual. En primer lloc, ens retirarem el primer parell de guants exterior. I rebutgem a la bossa de residus. Després en retirem la bata. Primer per la part posterior del coll i després per la cintura. La bata la podem conservar a no ser que hagi estat en contacte amb el fàrmac perillós. En aquest cas també la rebutjarem. En retirarem el parell de guants interior. Les ulleres de seguretat i la mascareta de protecció respiratòria. En aquest cas, també els podem conservar a no ser que hagin estat en contacte amb el fàrmac perillós. Realitzem una higiene de mans. Un cotxe tenim tots els residus que hem generat dintre de la bossa, la segellem bé i ja la podem llançar al contenidor de residus del grup 4. Realitzem una higiene de mans.